16 anys després de la batalla d'Almansa, el poble de Catalunya reclama respecte i dignitat nacional. Tant les imposicions externes com les oscil·lacions internes no fan més que demostrar la necessitat de construir plegats un horitzó comú de llibertat. És hora de dir, ja n'hi ha prou. De dir-ho tots plegats. Aquest acte pel que representem com a entitat de 15.000 socis amb implantació a tot el territori del nostre país i amb sensibilitats polítiques diverses, com a expressió de la inquietud de la població catalana respecte a la situació social, política i cultural que estem vivint. Sabem, a més, que no estem sols, que les inquietuds que manifestarem són compartides per molts catalans i catalanes, per moltes plataformes i organitzacions que viuen expectants i preocupades pel futur del nostre país. A l'acte hi intervindran Isidor Marí, membre de la Junta Directiva, i Jordi Porta, president d'Òmnium Cultural. Per començar, doncs, cedim la paraula a Isidor Marí, membre de la Junta Directiva de la nostra entitat. Senyores i senyors, amigues i amics d'Òmnium, per la Junta Directiva d'Òmnium Cultural és prou evident que la societat catalana es troba davant d'una crisi política de molta envergadura. Però aquesta crisi, diguem-ho ben clar d'entrada, no és insuperable, ni ha de ser entesa com un signe de debilitat. Al contrari, és el resultat de la tensió que s'ha produït entre, d'una banda, les expectatives i aspiracions de la nostra societat, nascudes del seu mateix desenvolupament i de les fondes transformacions que s'hi han produït, i de l'altra, les insuficiències i resistències greus que li impedeixen aconseguir el reconeixement i el suport que necessita en el marc estatal, en l'espai europeu i en l'esfera internacional. El nostre país va entrar en un procés fa més de 13 anys per definir les relacions institucionals amb l'estat espanyol. Formava part del programa electoral de 4 partits polítics en les eleccions del Parlament de Catalunya del 2003 i els electors els van donar el 89% de la representació parlamentària. Val la pena recordar això perquè sovint se senten veus de suposats experts i opinadors de la premsa que repeteixen una vegada i una altra que això no formava part de les preocupacions de l'home del carrer. Tothom es veu en el cor de saber l'opinió de l'home del carrer.